Bon dia, com veus estem aquí a un principi de s'obra en el Torrent Gros, que connectarà dos municipis que pareix mentida però que no estaven tan ben connectats com quedaran després d'aquesta obra, que és Palma i Marratxí. El que se fa és una obra que millora totalment la seguretat d'aquesta secció de carretera, però sobretot connecta els dos municipis, que era una reivindicació històrica, amb un eix cívic que poden anar vianants i ciclistes. Crec que la millora en mobilitat sostenible és important en aquest sentit, perquè com deim connectant dos municipis, però també per la part de vianants i ciclistes, però també per la part de vehicles d'una forma molt més segura. És una reivindicació històrica i a més se fa cuidant tota la integració paisatgística. Se generen dues zones verdes, se fa tota una plantació d'arbres important i per tant quedarà un espai agradable per passejar i per connectar els dos municipis que ara d'alguna manera era una zona de pas, una zona on també hi havia molta mobilitat, circulació de vehicles perquè permetia, o que encara ho serà, perquè permet connectar altres zones de Palma, els dos municipis, però que se farà d'una forma, com deia, molt més segura. El cost de s'obra té 1.700.000 i està previst que acabi a final d'any. Per tant, a Marratxí, a final d'any també Marratxí i Palma tindran aquesta obra acabada. Record que la setmana passada també vam presentar l'inici de s'obra del polígon de Marratxí, per tant, a final d'obres el municipi de Marratxí tindrà, a final d'any, tindrà dues obres importants, dues millores importants, dues obres que venen de la passada legislatura i que ara, per tant, les podem començar a projectar de la passada legislatura, d'una feina que ja ve d'abans i, per tant, crec que és una millora important en el que és mobilitat sostenible, en seguretat i sobretot també en el que és integració paisatgística, el paisatge d'aquesta zona.